A Can Bo Ros intentem fer feina sempre que puguem amb producte local. En el cas que no poguéssim, sempre estem a disposició del client per intentar dur el que ell ens demani. És a dir, sempre el que necessiti el client. Nosaltres oferim servei aquí a la tenda nostra a la gent que vengui a comprar. També fem servei de bars i restaurants, servei a domicili, que ara, degut al Covid, no m'haurà quedat més remei que dur els pedidos a la gent a casa seva i sempre estan a la disposició del nostre client. Nosaltres, en quant a producte, sempre apostam per producte de temporada. Creiem que el seu és que ens acostumem, en la mesura de lo possible, a menjar producte de temporada. És veritat que a tots ens agrada menjar una tomàtica tot l'any, també la tenim, però jo sempre aconsello que se mengi producte de temporada i producte local sempre que pugui ser.